L'acció itinerant per l'ús del català, el podcast de l'Aqueta, s'ha instal·lat a la placeta baixa de la Rambla de Figueres i serà fins al dijous 9 de novembre, matí i tarda. Es tracta d'una cabina de ràdio mòbil per gravar les veus de la ciutadania, responent unes preguntes, cantant, conversant o llegint unes frases per al projecte AINA. Això és una campanya que està inserida en el marc del que és la revitalització de l'ús social del català. Encoratjar la ciutadania de Figueres que passi per aquí aquests dies i ompli el podcast de veus figuerenques, sobretot joves, grans, petits, de totes les edats que calen. Hi ha quatre opcions per fer, podreu escollir entre cantar, entre portar la veu a la part digital de la vida, entre respondre una entrevista ràpida, cadascú al seu nivell, però ens interessa sentir tots els colors del català. Amb el lema Provem-ho en català, molt per parlar, molt per viure, es vol incentivar l'ús de la llengua catalana. Ens preocupa, i és un objectiu de mandat, aquest baix ús social del català. Ens preocupa molt, ho hem dit en reiterades ocasions, ens venen inputs, ja ens venien fa un parell o tres d'anys, però ara crec que en el darrer temps s'han agreujat, inputs del sector educatiu, inputs del món jurídic, inputs de la pròpia societat, del que es parla, del que sentim parlant al carrer, i també parlant-ne o escoltant les entitats, des del Consorci de Normalització Lingüística fins a Òmnium Cultural, també ens han fet arribar aquesta preocupació. Per tant, hem de respondre, com a administració hem de respondre, des de tots els fronts que sigui possible. El podcast de l'Aqueta va començar el seu recorregut a Barcelona a finals de setembre. Figueres és la 13a parada.